Doncs sí, una autèntica golejada en el darrer partit de la temporada al Municipal de Farners. S'ha de dir que el conjunt de Raúl Matito no va aconseguir ni en l'etapa de Nacho Castro ni en l'etapa de Raúl Matito masses victòries al Municipal, així doncs aquest 5-0 va entrar com un final apoteòsic. Aquí veiem el primer gol de Toni Rossell, al primer minut pràcticament, moltíssimes ocasions. La veritat és que a la primera part el duel va estar bastant igualat. Aquí veiem ocasions del Vic, també el Farners, que com dèiem atacava, era sense cap mena de dubte un partit d'aquests de... Un festival, un atac i gol... Sí, però exacte, era un atac i gol. Aquesta classe de partits on la tensió defensiva potser ja no és tan contundent com al llarg de la temporada i que al final et deixes anar una miqueta més i arriben les ocasions per si soles. Fins i tot els defenses volen fer gols, eh? Sí, en aquest sentit, aquí veiem el golaç de falta de Riart, que aconseguia just abans del descans per marcar el 2-0, com dèiem, en una primera part més igualada del que semblava. Aquí veiem Coro com marcava el seu únic gol de la tarda al minut 63 de partit. Més ocasions, tal com podeu veure, arribava molt fàcilment el Farners a la porteria del Vic, però bé, és que seguir veient ocasions. Aquí veurem a Coro, que finalment assistirà a Ricky Solà, s'encarregarà aquí de marcar el seu primer gol en el partit, al minut 67, poc després del gol de Coro, i seguidament veurem ja per últim, l'últim gol de la tarda, novament, de Ricky, just abans del final del partit. Un Vic molt